Bon dia, bona tarda, benvinguts a la programació de ràdio d'en Quique Cabrera i aquesta setmana tindrem sorpresa. Tenim un xiquet que juga al Club Bàsquet Canet. Des de 1954 el club que està fundat. Un club autèntic i un club que han passat grans jugadors, molt bons, que jugaven a la primera divisió de bàsquet. Tenim un nano, com te dius? Arnau Mitjà. I, bueno, Mitjà, com esteu? Bueno, estem bé, estem tercers, diria, però portem un partit perdut contra els primers i tenim ganes de remuntar-ho. Esperem guanyar-ho tot el que ens queda, partits ajustats, però els podem guanyar i anem a guanyar la Lliga, si es pot. Tot això, la Lliga, n'hi ha molta emoció al bàsquet, sí? Sí, és molt intens i quan hi ha la grada i l'afició és molt més divertit a jugar. M'agrada tot això. Jo a vegades veig partits, he anat a veure partits de sènior i he vist la grada molt pobra, no n'hi ha molta afició. Si tenen ànima al poble, que vinguin a veure el bàsquet. Això és una cosa que ja s'ha de canviar. Quan vas a futsal hi ha tota una atmosfera, però amb el bàsquet només som els propis jugadors que hem de venir a donar un cop de mà i quan hi ha molta grada és molt més intens de jugar i hem d'animar el poble. Per això estic jo fent línia esportiu, animar la gent que vagi a futbol, sala, o al bàsquet, al futbol sala, perquè tot això és l'esport, i l'esport és una riquesa pel poble de Canet de Mar. Exacte, sense esport una part de Canet es perdria, i tot això que porta cultura al poble, l'esport, és molt sa, a més, és una cosa que als joves sobretot ens agrada molt i que s'ha de seguir fent, si no hi ha afició no seguirà fent. Després parla una miqueta de joventut de Canet de Mar, com està tot. Una cosa, bàsquet, tu quina categoria jugues? Jo jugo infantil, al 2010. Infantil, entrenador, m'has dit, un conegut meu, un tio, un cos de pa. És el? Àngel Turon. Àngel, t'estimo. També el bàsquet és un club molt autèntic perquè porta unes raïces de ser com poeta o ser esportiu, perquè el bàsquet Canet des de 1954 està fundat. Jo, la meva família, el meu germà destacava jugador, àrbitre de bàsquet i entrenador del Canet, Club Bàsquet Canet. Tot això, jo tinc la sang del bàsquet del Canet i jo veig a vegades el bàsquet falta més caliu. Em passa el mateix, jo tota la meva família ha jugat, van jugar amb l'Àngel Turon també i sí, ara ja estic veient entre la joventut com un boom de gent, molts nens petits jugant i estan veient més equips, però encara hi falta un punt perquè hi hagi més gent. És això. I a mi m'interessa fer entrevistes com tu, Mitjà, com tots els jugadors del Club Bàsquet Canet. I m'acosta molt, tio, m'acosta molt dient, nano, vols fer una entrevista i sembla que estigui, no sé, que costa, no sé per què, que costa tant. Falta, la gent és tímida, i bueno, però és una oportunitat molt maca per donar-te a conèixer al club, i si t'agrada el futbol, el bàsquet, és una forma per enviar un missatge a la gent que juguin i s'apuntin. Mitjà, a veure, jugues a... Què jugues? Ala? O què jugues? Bueno, jugo una miqueta de tot. M'agrada jugar de base, però per la meva alçada jugo de pivot, però ho disfruto tot igual. Alçada quants mideixes? Quant mideixes tu? 1,80 poc, però els meus avis eren bastant alts i crec que encara seguiré creixent. Creixeràs, és jove, tio. I tens futur, eh? T'he vist per aquí a l'institut, tio, tens futur. Una cosa, Mitjà, al bàsquet, les categories que jugueu, com va la Lliga? Quina funció té? A veure, explica'm als equips contra qui jugueu, com va la Lliga, com tot. A major categoria, amb el nivell de A, B i C, com a futbol una miqueta, jugues més lluny. Per exemple, a l'A, que és el millor, jugar al Barça, pots jugar contra B, un equip de Barcelona, pots anar-te a Vic, és molt més lluny, però com més poc nivell, jugues més a prop al Maresme, per exemple, però va així perquè així no t'has de desplaçar tant. Però a mesura que vas pujant de categoria és molt intens i és molt divertit com més jugues, però en realitat
Les categories, els nivells, sobretot van per l'equip. El Barça sempre tindrà un equip A, perquè és com més famós. En plan, si hi ha no hi ha equip, però hi ha gent que vol jugar a Barcelona perquè és el Barça, jugaran, però Canet noto que falta aquí gent que s'animi. Ara, per exemple, han muntat un equip de veterans molt divertit que juguen entre gent que ja havia jugat i està retirada, a penjar les botes, però encara segueixen i fan uns partidets guapos. A veure, m'he quedat al·lucinat. Es nota que venc la família de ràdio. M'encantes, tio. Em penso ja tu i jo farem algo. Mitjà, tens un fill, tio, de puta mare, Que una cosa, el Canet, Club Bàsquet Canet, la temporada és fàcil? Bueno, està sent més dura del que ens esperàvem. Alguns partits que hem perdut de molt poc, però ens ha faltat aquest algo per guanyar-lo. Però és dur, però t'has d'anar superant i no pots rendir mai. Quants equips hi veu? Som 7 equips, entre ells el Calella, aquests equips d'aquí prop, Alella també, el Masnou, i bueno, per aquí al voltant. Hi ha equips de més i més nivells, clubs grans com el Masnou, pel Ricky Rubio, gran jugador, però són aquí, però molt dur. Les pistes de bàsquet, com ho veus al pavelló? Bueno, al pavelló estem tinguent un moment crític, hi ha molta gent, i com que les pistes comencen a estar gastades i comencen a relliscar molt i molta gent s'ha fet mal o rellisca molt i perds una mica més la competitivitat. Per això dic una cosa també molt important. Falta un pavelló nou, falta una estructura nova, falta unes pistes, falta una zona esportiva. Estaria bé que facin ja la zona esportiva que diuen ells farien la zona industrial al costat, a darrere de la piscina? Exacte, falta ja. Necessitem més pistes. Som molts de nens i molts de nois, però poques pistes. Necessitem com a mínim un pavelló nou pel futsal o el bàsquet. Som 5 esports, hem comptat, i és impossible, no hi ha hores. Tampoc no hi ha hores, tampoc no hi ha pistes, i estaria exquisit que facin un pavelló ja, perquè els nostres nens, els nostres fills i filles, on van a jugar? A veure, digue'm on jugues tu? Jo jugo a hores sincerament no molt bones, però són molt millorables. Jugo massa aviat, pel meu gust, però és el que hi ha. Si vols seguir jugant i vols seguir millorant, has de ser flexible. Però necessitaríem ja més hores. Més bones hores. Amb un pavelló nou tot s'arreglaria, jo crec. Pavelló, quan ve un pavelló, sí. M'agradaria que em poseu un missatge dient, Quique, tens tota la raó, falta un pavelló, i per l'esport canetenta és molt important, que sí? Sí, molt important. A Canet ho necessitem i tots enviar-li missatges al Quique que necessitem un nou pavelló ja. Canet, el Club Bàsquet Canet, que sempre jo dic, els entrenaments, horaris, quin dia entreneu, tot això. Dilluns, dimecres i divendres són els dies, a diferents hores, clar, però van canviant cada temporada a mesura que hi ha més clubs o menys i les hores, les 6, les 5, van molt buscades, sí. Però bueno, necessitem més hores i més, perquè el que no pot ser és que entrarem o molt aviat o massa tard, perquè molts dels nois i noies que juguem el dia següent tenim escola o institut. Mitjà, el jugador preferit mundial, qui és? Kobe Bryant, l'exjugador de l'NBA dels Lakers, que m'agrada molt el seu estil i sobretot la seva mentalitat. És molt diferent un jugador als Estats Units o aquí a Espanya o a Catalunya, que sí, és molt diferent l'estructura. Sí, tot és més diferent físicament. Juguen molt més ràpid, més intensos, però juguen a un ritme diferent que quan passes de jugar aquí a Europa i vas als Estats Units es nota molt el canvi. Quan mires els partits a la tele es nota que hi ha diferents nivells, diferents maneres d'enfocar el joc. L'entrenador, què et diu? Què t'explica els entrenaments, els partits? L'Àngel ens explica tots els seus millors consells i sempre ens ajuda sobretot a fer tàctica, ell és més tàctic, com sortir de les pressions complicades, com atacar-la i tot això, i és molt important sobretot pels entrenadors que encara no se saben totes les jugades, perquè ells
també aprenen d'ell quan entrenen amb els sèniors o així, i l'Àngel és com els explica tot a tots. Al final tot el club fem les jugades de l'Àngel perquè s'ho sap tan bé. És una meravella l'Àngel Turón. Sí. És una passada, perquè porta molts anys i porta molt... Què és el Club Bàsquet Canet? Sense ell no seria, no... És una bona persona, jo l'estimo molt i l'admiro molt. Digue'm alguna que t'agradaria ser un dia per al futur del bàsquet. A mi de gran m'agradaria jugar a l'NBA, la Lliga dels Estats Units, i m'agradaria inspirar la gent com a persona i com a esportista i donar-los que no s'han de rendir mai. La marinera, necessites suar tot el període per arribar, Sí, s'ha de suar i és dur, però bueno, ho intentarem. I l'última cosa, digue'm alguna per al futur dit abans un pavelló municipal. Què t'agradaria, Canet de Mar? Hotels? O que n'hi hagi? O què vulguis tu? Digue'm alguna cosa. M'agradaria que ho renovessin tot un culet, perquè em refereixo que tot es veu bé, moltes coses, sobretot les instal·lacions públiques, a l'Institut Sant Simora, que és on estudio jo, que facin un edifici de veritat i no barracons, i una mica tot una renovació general, més pavellons, com altres, com Calella, que està més moderna i tot això, doncs un cop una renovació general estaria molt bé. Sí, jo també veig, perdoneu que dic, veig que anem una miqueta mort. Falta més lectures modernes. Tenim el passeig Misericòrdia, és una meravella. Tenim el passeig marítim, tenim la riera, tenim tot. Falta més un cop més ajuda la gent que porta bars, restaurants o que sigui, que no sé, algo més que sigui un cinema molt gran, que sigui un McDonald's o que sigui, perquè la base de tot que necessita que creixi, que sí. No sé si algun dels oients us ha passat, però aneu a Canet i sempre, si aneu amb alguns amics o alguns coneguts, normalment aneu a fora de Canet, si no és al cinema, al McDonald's. Normalment sempre acabes anant a fora d'Arenys, o Arenys, per exemple, o Sant Pol, simplement perquè aquí falten coses, com diu el Quique. És una mentida. Canet, són 15.000 i alguna més d'habitants, falten més coses. Jo no paro de dir, falta hotels, falta que la gent que tingui, no sé, alguna més prop. Tu te'n vas a Aleix de Riera, és una passada. Tu te'n vas a Calella, és una passada. Tu te'n vas a un petit poble, ves un pavelló espectacular. Tot això, tio, no entenc què passa a aquest poble. No sé, està fent alguna cosa a l'Ajuntament que no funciona, però ja dic, molaria molt un nou pavelló sobretot. La resta, bueno, tant me fa, però un bon pavelló seria molt interessant. I és la vida d'un club, és la vida del Club Bàsquet Canet, és la vida del futbol sala, és la vida de la gent que està que ve un dia demà, que és nanos, veuràs per la tele, mira, aquest ha entrenat al pavelló, aquest ha sigut un jugador. Estaca molt bé les coses. Mitjà, l'última cosa, digue'm alguna cosa per la gent del poble i que vinguin a veure't o què vulguis. Tots animar el Club Bàsquet Canet en totes les categories i en tots els partits. Ànim. Visca Canet Futbol Sala, visca Canet Club Bàsquet Canet, visca Canet de Mar i visca la mà dels va parir, perquè tots som els millors i per això faig ràdio, per això comunico, per això faig aquesta... I tu has vist sense papers? Jo... tot... Aquí? Sí, el coco explicant, perquè jo Canet... La meva família porta 300 anys aquí, 300 i pico d'anys porta aquí Canet de Mar. Jo soc de Canet tota la meva vida, els mitjans també, tots som de Canet i som políticament gent de tota la vida i és això. Gràcies, guapo, i a veure si m'ariques unes canastes, tio. Ja te les dedicaré, moltes gràcies. A tu, guapo, vinga, adéu.